On és Bausi? Ja ho veiem, aquest és l'eslògan de la nova campanya de les Joventuts Socialistes de les Balears que avui han presentat davant de l'Ajuntament que governa José Ramón Bauzà, marratxí. La campanya té l'objectiu de remarcar que el president del Partit Popular a les Illes no és, segons els convocants, els Joves Socialistes, a llocs on és necessari. Asseguren que no és ni al consistori ni ha entrat al Parlament i que s'amaga de les seves responsabilitats. Avui venim a veure si el senyor Bauzà, com a bala de marxí, és a l'Ajuntament i tampoc l'han trobat. I ens demanam on és aquest senyor i si realment presenta una alternativa diferent, bueno, pues el Manco sabrà on és que l'han trobat.